Bella Bergman, tants anys que ens coneixem i no havíem parlat mai. Hi ha pocs moments, ara som grans. En un món més progressista, els nois i les noies podrien anar junts a les escoles. Seria fantàstic, no creus? Quina hora és? Deuen ser prop de les 4. Ai, em pensava que era més tard. És que he parat un moment i m'he estirat sobre la molsa del costat del riu i m'he deixat endur pels somnis. Em pensava que era més tard. Llavors, et podries estirar una estona aquí amb mi? Quan t'esties sota aquest roure, mires al cel entre les fulles, entres en una mena d'estat hipnòtic. Hauria de ser a casa abans de les 5. Però és que quan t'estires aquí, s'apodera de tu una pau tan estranya, tan meravellosa que... D'acord. Però... una estoneta. Sentit mai